Constituït durant l'abril de 1936, el Sindicat de Dibuixants Professionals aplegà els treballadors que del llapis, la ploma o el pinzell n'han fet l'eina per a les seves manifestacions artístiques. Quan la sublevació esclatà el 19 de juliol, aquests treballadors de vells oficis es lliuraren de ple a la causa del poble i amb pancartes per carrers, façanes, trens, tramvies, o bé amb dibuixos en setmanaris i exposicions d'art, orientaren i ambientaren l'ànima popular, animant-la en el camí emprès fins a la total victòria. Ara els nostres soldats tenen fred i el sindicat de dibuixants no ha volgut deixar de portar la seva part en la feina de recollir robes d'hivern pels nostres germans. Contra l'entrega de robes en el seu estatge social, fa el lliurament d'una obra artística, dibuix, aquarel·la, trem o ninot, segons l'autor. No sempre el donant de robes està conforme amb l'obra artística que li toca en sort, però els nostres dibuixants no s'arredren per res i arraconen el rebuig i graciosament fan ofrena d'un altre dibuix. Heus ací una entitat que calladament contribueix a la campanya contra el fred, complint les consignes dels sindicats de cara a la guerra.